Has entrat a eCasals? L'entorn de treball personal desenvolupat per Editorial Casals ja compta amb més de 10 anys d'experiència en la creació de material digital per a l'aula. En línia amb els elements de renovació pedagògica, eCasals farà més efectives les teves explicacions i activarà les ganes d'aprendre del teu alumnat en cada assignatura. A eCasals hi trobaràs el llibre digital, així com recursos digitals que podràs personalitzar segons les necessitats del teu alumnat per situar-lo al centre del seu aprenentatge. Motiva'ls amb recursos digitals, com ara els vídeos del professor a casa, tutorials, el laboratori a casa, activitats interactives, les apps de realitat augmentada o eCasals per a un treball ininterromput en el mode offline o les activitats d'autoavaluació. eCasals facilita la planificació de la teva feina com a docent. En l'espai personal per al professor accediràs a tots els continguts digitals. Podràs crear les teves pròpies activitats autoavaluables o generar i assignar tasques per a tota la classe o per a aquells que ho necessitin. A més, et facilitem el seguiment de l'aprenentatge de l'alumnat mitjançant la possibilitat de generar les teves pròpies rúbriques i informes personalitzats per avaluar el progrés. Descobreix com eCasals s'adapta a les teves necessitats. Entra a ecasals.cat/demo.